boniques i bonicos! He tornat, estic quasi una altra vegada. Bueno, lo de he tornat pot agarrar-se entrecomillat perquè ja vos contaré el lío de vida que duc, però bé, això no mos interessa ara. Ara he vingut perquè avui vos vaig a cuinar l'autèntica paella valenciana. Per a mi l'autèntica paella valenciana és la que fa mon tio Paco, que ara l'aneu a conèixer, és un home molt simpàtic. I bé, avui que és 20 de setembre s'ha considerat el Dia Mundial de la Paella. Per això vos porte la recepta de la paella valenciana, que per a mi és la millor del món. Ara, si vosaltres teniu altres paelles valencianes, que òbviament per a vosaltres seran les millors del món, me les podeu deixar en comentaris i així provaré una a una. Esteu preparades? Esteu preparats? Agafeu paper i boli perquè comencem amb els ingredients. Batxoqueta, oli d'oliva, sal, pebre roig, ahí teniu, romeret, tomata natural, arròs, garrofó, carxofetes i carn i conill. Nosaltres fiquem les dues coses. Així que així teniu els ingredients. I ara anem a començar a fer esta paella. Ja tenim tots els ingredients preparats i ara sí que sí, tio, comença amb l'oli. Fiquem oli a la paella. Després de l'oli, fiquem sal al voltant de la paella. Ficam un gote de cervesa, no? Mira, l'oli se fica cervesa, però si a la neboda... A la neboda no, ell cervesa, jo no. Mon tio no se'n recorda preparar els caragols, però ara us vaig ensenyar els caragols. Estos caragols són de bolsa, No has anat tu a replegar-los. No. Ah, però estan vius? No. A mi és que els caragols tampoc m'agraden. Primer que anem a fer? Llançar la carn, no? Oh, que me temo. Seguim sofregint la carn i el conill. Tio, vinga, dic-si la veurem. Jo estic aquí gravant i prou. Quan ja tinguem la carn ben sofregida, anirà la batxoqueta. Ah, que m'estic mullant tota. Tota mullat. Com va el sofregit? Molt bé. Encara li queda un poquet? Poquet. Un poquet. Mon tio vos he de contar que no parla valencià, és de Jumilla i avui li estic fent un màster en parlar valencià. Mireu-lo, ahí està. Vaig a dir-ho per comer-lo. Ah, mireu, ara trau el fetge per a menjar-se. Vaig a tastar-lo, no sé si m'agradarà. Però bueno. No és un sabor que m'agrada, però no està mal. La batxoqueta, ahí és que... Després de la batxoqueta va la tomata natural i les mosques m'estan donant pesta massa. El pebre roig. Mireu. Quant de pimentó, tio? Un poquillo. A veure, ensenya'm la cullera. Un poquet. A veure, de normal són 3 litres d'aigua per quilo d'arròs, però com nosaltres en esta paella hem afegit 1,25 quilos, hem posat 4 litres d'aigua. Tu tens un truc per a la paella? Fer-la con mucho cariño y amor. Fer-la amb molt de carinyo i amor i ja està? Ja. Ja recordeu que cal deixar-la que bullisca i que l'aigua vagi baixant poquet a poquet. Mentre l'aigua està bullint, anem a llançar el colorant. Això solament li dona color, veritat? Color. Estem ja a punt de llançar l'arròs, tio. Estem ja, no? I vaig a poder llançar l'arròs jo? Un poquet. Un poquet, per què? Un poquet? No te fies de mi? No. El control del arroz, no. Ah, vale. El que controla l'arròs és ell, que és el mestre paller, i jo llançaré un poquet d'arròs per a fer el paripé. Els caragols. Mira-la. Així no saps si li falta sal, si està bona, si no. Però jo no l'hauré res. Anem a llançar l'arròs. I fa un tio que dic, tio, deixa'm llançar l'arròs. I me fa, un poquet solament. Va per vosaltres. Com has de fer, tio? Yo lo voy... Al voltant de la paella, no? Yo la voy repartiendo. Repartint, vale. Ara més o menys hem de deixar bullir l'arròs uns 20 minuts. Així que vaig a estar vigilant-la per a que no es creme clar.
Home, la veritat és que jo vos he de dir que no ho he fet massa específic ni massa clar, ja ho sé, que a vegades he mesclat un poc les coses i els ingredients, però bueno, que si no teniu Google i que busqueu com se fa una bona paella valenciana, jo vos he donat idees per a que vosaltres ja deixeu la vostra imaginació i les vostres dots de cuineres i cuiners. Que si vos ha agradat el vídeo me podeu donar un like, deixar-me comentaris així baix i a les meues xarxes socials. Que gaudiu del dia, que avui és 20 de setembre i és el dia mundial de la paella, el World Paella Day. Així que també per així vos deixo l'etiqueta amb la que podeu tuitejar o instagramejar o facebookejar i així tot el món sabrà que esteu celebrant este dia. Que tindreu vídeo molt pronte i que solament em queda enviar-vos Espera. Ah, ja està gravant? la paella. Pesa molt. Però és que no pots alçar-la. Va, tira. Ja me... Lleva, ayúdame, no puc.